És l'última innovació en el món de l'escalada, uns peus de gat amb una sola superadherent. Es fabrica i comercialitza l'empresa Boreal de Villena, que ha aconseguit unes sabates un 20% més adherents que les dels seus competidors. Diferenciarnos un poco de la competencia, pero al mismo tiempo pues poner en el mercado un producto que a los deportistas les permita seguir consiguiendo rutas nuevas, vías nuevas y seguir subiendo los grados en la escalada. La composició principal de la sola és el cautxú. La resta dels components es manté en secret per evitar que es copien. Peus de gat per a escalar paret i també per als rocòdroms, que és el mercat que més creix. Son como dos mercados diferentes, la escalada pura y tradicional de roca, del escalador que va al campo a escalar, pero luego también el escalador de gimnasio que está yendo a los rocódromos a escalar. A més dels peus de gat, les botes d'alta muntanya i de trekking són el seu fort. Botes de senderisme puro i duro, ligeres. Des que l'any 1975 es va crear a Villena, Boreal no ha parat de crear sabates per a la muntanya. En l'actualitat es porta a 59 països.